Que estem gravant? Estem gravant? Estem gravant? Estem gravant. Queremos agradecer a la asociación Som-i STEM, patrocinada por Roquete, por habernos dado la oportunidad de vivir esta experiencia con estos niños tan maravillosos. Es una sensación estar aquí con ellos y tratar con ellos que te da fuerzas para seguir y además animamos a todos que sigan adelante porque esto es increíble, estar aquí. Hola, ¿qué tal? Soy Manuel Esparza y nada, quería decir que ha sido un placer pasar esta mañana tan agradable con mis amigos de Som-i STEM. Un gustazo, un placer venir aquí a aportar un poquito, un grano de arena, a ayudar a que el calendario benéfico salga cada año. Y nada, os mando un beso muy grande y espero que el año que viene nos veamos otra vez. Hola, som Miguel i Nani i volem agrair a l'associació Som-i STEM el deixar-nos participar al calendari d'aquest any. Moltes gràcies. Gràcies. Hem estat un rato amb Francesc, amb Blanca, també amb Juanjo i ho han passat molt bé. Donem les gràcies a Som-i STEM perquè ens han convidat a estar amb ells, a passar aquesta estona divertida i també cal donar les gràcies a tots aquells que col·laboren a que aquestes associacions continuen ajudant a la gent a tirar endavant. Sí, sobretot ha estat una experiència inoblidable, no? A part de compartir així una vesprada i un rato molt agradable en gent, en companys de faena com Vicent, en Francesc, en Blanca, en Juanjo, que han sigut una experiència de segur que per a mi inoblidable. Però també agrair sobretot a l'associació, a Roquet, també al patrocinador, a l'Ajuntament, a tota la gent que ha col·laborat i que ha fet possible aquest meravellós projecte a poder-nos fer disfrutar a nosaltres i espero que vosaltres disfruteu com hem disfrutat Vicent i jo esta vesprada en companyia d'esta gent tan increïblement, sobretot especial. Ens han fet transmetre unes vibracions que jo feia molt de temps que no notava a través d'esta gent. Fins la pròxima. Paco, com estàs? Pues ara ja tranquil, però nervioset al principi, molt nerviosos al principi, sí, perquè això imposa molt lo de la fotografia i estàvem un poc, ho farem bé, ho farem mal. Però ens han ajudat els altres models, Els xiquets molt bé, els nanos molt bé. Minerva, Sergio, que s'ho han passat de categoria. Sí, volem donar-vos les gràcies perquè heu fet que estiguem molt a gust. I també vull aprofitar per donar les gràcies a Roquet. Què és Roquet? Roquet? Com que què és Roquet? Paco, per l'amor de Déu, què és Roquet? Roquet és la persona, és l'empresa
que els ajuda a ells a poder tirar avant el seu projecte. És important, Així que, Monsieur le Président de la Roquette, mon félicitations. Je vous donner mon félicitation, je vais me faire ça. Très bien. Très bien pour votre travail ici à la ville de Benifallois. De Benifallois. Benifallois, en français c'est Benifallois. Hola amigos, soy Alejandro Parreño y la verdad es que ha sido un placer pues, estar aquí y colaborar con una cosa fantástica, con Som i Estem y además patrocinado por Roquette. Y es una maravilla estar con esta gente y hacer esta sesión de fotos para el calendario. No sé, muchas gracias por invitarme y espero pues, que, no sé, poner mi granito de arena para este evento. Un besazo a todos y os quiero. Chao. Agraïsc a Roquette i a l'associació Som i Estem que m'hagin permès participar i col·laborar en l'elaboració d'este calendari. Bé, estic molt content d'haver-ho fet i vos anime a tots a comprar el calendari per a col·laborar amb la gent que de veritat ens necessita. Hola amigos, ¿qué tal? Soy José Manuel Casañ, soy el cantante de Seguridad Social y es un placer colaborar con mis amigos de Som i Estem. Quiero que colaboréis. Hola, soc Eduard Forés i vull saludar molt amablement a tots els amics i amigues de Som i Estem i convidar-vos a tots vosaltres a que compreu aquest calendari de 2013 per a col·laborar i posar una ajudeta a aquesta magnífica associació que està així a Benifaió. Gràcies. Hola, soy Francis Montesinos. Muchas gracias por compartir estos momentos con Som i Estem. Gracias. On the beach there with all my friends. The sun's so hot and the waves in motion, and everything smells like suntan lotion. The ocean and the girl's so sweet, so kick off your shoes and relax your feet. They say that miracles are never ceasing, and every single song needs a little releasing. The stereo bumping till the sun goes down, and I only want to hear that sound. That's the sound of sunshine.
Me gustaría agradecer a la asociación SOM y STEM esta oportunidad que me han brindado por pasar una tarde magnífica con ellos y sobre todo poder mostrar todas nuestras discapacidades a la sociedad. Creo que esto es muy importante, que podamos ser el espejo donde muchos se puedan ver y puedan disfrutar plenamente de sus vidas y cogerla con optimismo y sobre todo con mucha motivación. Muchas gracias de nuevo a esta asociación que hace muchas cosas y va logrando cada día que tengamos un mundo mejor. Gracias. Moltes gràcies a l'associació Som i Estem per donar-me la possibilitat de passar-me-ho tan bé i passar-me-ho bomba, fer-me fotos en tota la gent de l'associació. Animar-vos a que compreu el calendari, perquè fan una llavor molt bona durant tot l'any, treballen molt per a gent que té molts problemes i avui en dia la crisi que n'hi ha. I total, un calendari, mos ho han de passar bomba veient les fotos. Bomba, ja veureu. When the sun goes, that's the sound of sunshine coming down. And that's the sound of sunshine coming down. When the sun goes down, when the sun goes down. I per suposat, agraïm a Som i Estem, no? A l'associació que fa tanta... Nous sommes et nous sommes en français, non? Nous sommes et nous sommes, si, Monsieur le Président, mon félicitations et... Jo no sé què vaig a dir. No, Paco, jo te ho explicaré, la Roquette, jo li ho explicaré. Com es diu disculpes en francès? Disculpe. Je m'emporte Monsieur Paco et lui fera l'explication de l'importance de la Roquette. Jo t'ho explicaré, Paco. La Roquette és una empresa que està així, porta molts anys. Ja de veres.